De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país. Hola, molt bona vesprada des de Magazine a Telesafor i avui fem el programa des d'ací, des de la Casa de Cultura Marquès de González de Quirós de la Ciutat Ducal. Per què? Perquè ací hi ha una exposició d'obligada visita que es du a parlar d'enginy, d'actualitat, d'humor. I és que ací tenim exposades una selecta tria del que és tota la trajectòria professional de Forges. Ja saben, Antonio Fraguas, conegut com a Forges, humorista gràfic, que ací tenim vora 200 vinyetes que ens reflecteixen la seva evolució com a humorista gràfic. I a més, és una exposició participativa, podríem dir, perquè ací veiem, tens molt a dir, tienes mucho que decir. Els més joves que vinguin a visitar aquesta exposició van a rebre aquest pot de pintures, però a més, en aquestes enganxines tindran que posar-les i posar la seva frase o el seu nom, el que vulguin, pressuposat amb dibuixos de Forges. Així és que pues una exposició participativa i més que interessant. I nosaltres anem a visitar-la. Estem ja a l'interior de la sala d'exposicions de la Casa de Cultura de Gandia. El Port de Forges, el Puerto de Forges, és el títol d'aquesta exposició que, com veuen, arranca amb un diccionari forgiano-espanyol de lo més interessant. Anem a visitar aquesta exposició, molt ben acompanyats, com el regidor de Cultura, Nahuel González. Nahuel, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, com sempre un plaer. I també amb nosaltres, sempre que venim ací a veure exposicions, volem parlar amb el responsable d'organitzar tot este convoi cultural, Lluís Romero. Lluís, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, gràcies. Bueno, jo crec que satisfacció absoluta en tindre a Forges, que a més tenia una relació especial amb Gandia, i és tot un luxe aquesta exposició. Jo crec que sí, crec que Forges és un artista ja reconegut, no?, per tota la societat, és pàtria, jo crec, de tots i de totes, i en aquest sentit portar-lo a Gandia ha sigut tot un plaer. La recepció estic segur que serà molt bona per part de la ciutadania, no?, que necessita també un poc d'humor en aquests temps difícils, necessita un poquet també, jo crec, que de crítica constructiva i aquest toc que tenia Forges a través de la intel·ligència i la creativitat per a poder analitzar, no?, problemes actuals com poden ser el canvi climàtic o la societat, i en aquest sentit jo crec que això és l'homenatge que fa el Port de València, l'autoritat portuària, i també Gandia, a un artista com Forges, que com bé dius també té un vincle a Gandia. Deixem que el nostre company Paco passi davant de nosaltres, vingueu vosaltres ací, perquè Lluís, anem a explicar que aquesta exposició anem a començar per el principi, perquè té un ordre, perquè hi ha 5 blocs que comença per igualtat. Comenta'ns, Lluís, un poc aquests 5 blocs que hi ha en aquesta exposició. Bueno, això és la comissària va estructurar l'exposició a partir de, diguem, les preocupacions o les manies que tenia Forges, no? Forges treballava bàsicament sempre temes de tipus social, no? Li interessava molt la igualtat, li interessava molt la cultura, li interessava molt la crítica social, li interessava molt la mar, també n'hi ha un espai dedicat a la mar, no? Vull dir, tots aquests temes que ell, el canvi climàtic, etcètera, és a dir, aquests temes que ell recurrentment feia cada dia, filosofava cada dia en una vinyeta i en dues o tres frases mos explicava ràpidament com estava el món, no? Veiem ací temes com el Dia Internacional contra la Violència Masclista, el Dia Internacional de la Dona. Comentava jo que és tot un luxe, Nahuel, que tinguem a Forges ací, a la ciutat de Gandia. I fa poc també es va complir el seu aniversari
i també un luxe el seu fill via telemàtica present en aquesta inauguració, no? Efectivament, hi ha un vincle en el que és Antonio Fraguas, en que és Forges en Gandia, perquè ell va estiuejar així, va estar diversos estius a Gandia, li agradava molt la costa valenciana, i en aquest sentit el seu fill, que ens ha dit que si la situació millora li agradaria vindre també a veure l'exposició, per exemple, quan se tanque, si la cosa està millor, quan se clausure, va ser molt especial, jo crec que ahir escoltar-lo i, bueno, i que vinga a Gandia una exposició d'aquest nivell, jo crec que sempre és motiu d'alegria, no? Som un ajuntament que aposta per la cultura en aquests moments, que aposta també per una cultura crítica, i jo crec que Forges està molt dignificat a aquesta sala i que, com he dit al principi, la ciutadania ho agrairà moltíssim. Anem a fer un paró en aquesta visita perquè anem a escoltar aquestes declaracions que feia Toño Fraguas, el fill de Forges, en aquesta inauguració especial d'aquesta exposició. Para nosotros es muy importante que se mantenga vivo el espíritu del mensaje de Forges, que siga presente en la sociedad, que siga de alguna manera formando parte de la conversación, del relato del día a día, no solo de las grandes ideas políticas, sino de la vida cotidiana de la gente, que al fin y al cabo lo que hacían las viñetas era acompañarnos a cada cual en el día a día, ¿no? Lo ha dicho Aurelio un poco. Esas generaciones que se criaron con las viñetas, pues para nosotros es muy importante que siga habiendo generaciones que se críen con viñetas de Forges y de otros humoristas gráficos, porque al fin y al cabo son espacios para la reflexión, para el pensamiento, para el diálogo y para el intercambio. Y eso mismo, de alguna manera, esos espacios de comunicación son los puertos también. Y los puertos son lugares abiertos, donde hay gente de todas partes, donde se intercambian ideas, se intercambian pensamientos, se mezclan las lenguas. Son lugares de comunicación y yo creo que de alguna manera las viñetas humorísticas son lugares donde también arriban las personas y ponen en común experiencias diversas y se comentan y se envían y se comparten. Entonces, bueno, no podemos sino agradecer y arrimar el hombro en todo lo que se pueda para este tipo de actividades. Al margen de esto, diré una nota personal, disculpadme, pero para mi familia Gandía es un lugar especial. Empezamos desde los años 70 a pasar allí temporadas. Hubo un verano mítico que compartieron José Luis García, José María González Sin, de mi padre, en Gandía, pergeñando guiones de algunas películas pues de los años 70 y 80 de aquel periodo, ¿no? Desde Gandía luego se irradió un interés enorme por esa región y por ese mar. Y bueno, allí hemos recalado muchísimos meses y de nuestras vidas, y para nosotros esa luz y ese lugar es especial, ¿eh? Al margen de una vinculación mía personal con el campus de la UPV en Gandía, porque ahí se celebra, llevamos un tiempo sin poder celebrarlo, el Comunicado, es un congreso de redes sociales en el que, bueno, la alcaldesa lo conoce porque lo ha inaugurado en alguna ocasión, en el que participamos a menudo. Entonces, bueno, Gandía es un lugar querido y frecuentado y bueno, que nos hace especial ilusión que esté ahí la obra de Forges. Bueno, ahí estaba el fill de Forges. Molta estima tenim a Forges. La veritat, dèiem al principi, aquesta relació de curiositat que hi ha a l'entrada de l'exposició, d'aquest diccionari forgiano, no? Que no només tenia aquest tret particular, el seu disseny, el seu dibuix, sinó també la seva lletra. Jo crec que demostra la importància que té Forges en la simbologia o en l'estructura inclús de pensament de la nostra societat, no? Perquè hi ha paraules d'ell, com per exemple cubata,
que ja la RAE la reconeix com a paraula. Ell va inventar la paraula cubata. Okay. I bueno, i així hi ha moltes paraules del nostre llenguatge habitual que va inventar Forges i que ja són part de l'imaginari col·lectiu, no? Per tant, jo crec que això demostra la importància que té aquest artista, que jo crec que el recordem, no? I tots pensem en algunes vinyetes molt conegudes i que avui així jo crec que en la Marquesa es podran veure i la ciutadania reconeixerà fàcilment, no? Personatges com el jubilata, el funcionari, diversos elements que crítics, no? que feia ell amb una crítica, com he dit al principi, creativa i divertida, que ja són part de l'imaginari col·lectiu. Jo crec que això demostra la importància de l'artista. Així és. Lluís, comentaven, crec que són 200 vinyetes, no? Les que han sigut posades més o menys? Sí, pràcticament 200, sí. Clar, jo suposo que la tria, perquè es mostra un poc la trajectòria, la implicació que comentaves abans, Lluís, és implicació social. De fet, estem a punt d'arribar al bloc que està sota el paraigües de compromís social. I és que, clar, són reflexe d'aquestes transformacions socials, econòmiques, de la història, pràcticament, del nostre territori. Sí, ho diré. Ell cada dia s'assentava davant de la taula. N'hi ha un vídeo també en l'exposició on es pot veure com ell està treballant i fa alguns comentaris sobre el seu treball. També és molt interessant veure la seva metodologia, no? I clar, ell s'havia d'enfrontar a una realitat diària i aquesta realitat diària la tenia que resumir en dos, tres frases que a més foren impactants i que foren gracioses. Això sí. És molt complicat. Jo crec que això té un mèrit incalculable. Jo al·lucine de veure com este home durant tants anys de la seva vida i pues, va ser capaç de reflectir la realitat. Vull dir, lo que uns altres tarden pues, tres o quatre pàgines d'un diari, ell ho feia en tres línies i la gent possiblement entrava molt més en el tema que llegint-se un tractat filosòfic profund. No? Això per un costat i per un altre, bueno, el seu compromís social absolutament clar i ell no s'ha amagat mai. Vull dir, ell sempre ha sigut una persona compromesa i totes les seues vinyetes sempre fent referència a les classes més desfavorides, al canvi climàtic, a la desigualtat de la dona, al tema de l'atur, etcètera, no? Ahí n'hi ha, per exemple, un molt divertit que diu «Le vamos a firmar un contrato de 5 minuts i luego ya veremos». Vull dir, sí. Ja, això és... Lo trist que és això és llegir això i un somriure. Exactament. És a dir, riure's d'això perquè és tan patètic sí. Que al final el fa gràcia, no? Però, bueno, tu imagina't que això no és de la setmana passada, ni del mes passat, ni de l'any passat, ni siquiera. Vull dir, això ja té temps. I, per tant, estem parlant de com ell era capaç de sintetitzar un problema que ha anat agreujant-se i que ha anat perllongant-se en el temps, Vull dir, i ja el va veure, no? Ah. A més, Forges, tenint en compte que no només va ser vinyetista, també es va clavar en el cine, va fer pel·lícules, va fer un disc que es deia Forges Sound, en el que participava Aute, entre altres, no? Va fer lletres de cançons, etcètera, no? És a dir, era un home multidisciplinari que li interessava tot el que estava passant en la societat en aquest moment. Ah. I a més, la seva creativitat, perquè no sé si podem, per exemple, és el fet de crear personatges que tenim així, per exemple, l'oficinista, tenim el Llupi, Concha i Mariano, los Náufragos, los Blasillos, Blasa i Cosma, és a dir, que ja són personatges que formen part de la nostra família, podríem dir. Sí, jo crec que són part de la cultura popular, no? Jo crec que això és el més complicat avui en dia per a un creador, poder consolidar personatges, poder consolidar vinyetes, i jo crec que Forges ha transcendit ja de ser un artista més, no? I en aquest sentit tenim així al final, bueno, en meitat de la sala, per exemple, l'homenatge que li han fet diversos artistes valencians després de la seva mort, que jo crec que simbolitza molt bé, no? N'hi ha una vinyeta que m'agrada molt que diu «És la primera vegada en mi vida que leo a Forges i no me río». Descansa en paz, amigo, no? Que simbolitza, jo crec, que inclús el món de les arts gràfiques valencianes, dels vinyetistes, consideraven a Forges un gran referent i jo crec que aquesta exposició ho reflexa molt bé i cal recordar, no? I a banda, respecte al que comentàveu abans, volia afegir que les problemàtiques que Forges denunciava estan més vigents que mai, no? Que demostren sí. Que vinyetes que potser s'han escrit fa 20 anys al voltant del canvi climàtic, avui en dia, aquests problemes estan més presents que mai. Per tant, és una exposició que jo crec que aquesta crítica de Forges està al 100% en l'actualitat. Vull dir, aquestes crítiques que hi feia estan totalment actualitzades i la gent se sentirà completament identificada.
que haguera sigut de Forges i haguera estat viu ara, com haguera retractat, no, aquesta època del Covid tan complicada, estic segur que ens haguera fet reflexionar, pensar i també d'una forma responsable riure'ns de nosaltres mateixa, no, jo crec. Sí. Bueno, és evident que una vegada més tornem a comprovar a través de moltes exposicions que s'ha fet en Gandia en general com la cultura, el disseny, el dibuix, l'art en general és perfecte per a transmetre missatges, és fonamental. Sí, sí. Bueno, i això és un poc també la línia de treball que estem portant, no? Des de la regidoria de cultura que dirigeix Nahuel. I és un poc la intenció, no? És a dir, aprofitar la cultura, a més dels temps que estem vivint, tan roïns, sí. És a dir, que necessiten que la gent també, vull dir, puga somriure i puga, diguem-ne, desconnectar de les males notícies diàries, també puga reflexionar sobre la crisi que estem vivint. I, de fet, bueno, estem preparant ja exposicions en aquest sentit, no? És a dir, això que ens ha passat, vull dir, hi ha tota una generació de gent més jove, de gent de 30 anys, que ha viscut el 80% de la seva vida en crisi, no? Sí. I clar, vull dir, tot això mereix una reflexió. Estem des de l'any 2007, crisis darrere crisis, i aquestes crisis són crisis amplíssimes, és a dir, són econòmiques, però també són socials, són psicològiques, són de relacions humanes, són polítiques, són, és a dir, etcètera, etcètera, etcètera. I tot això és un poc el que volem reflectir en tot el nostre treball diari, expositiu, no? En la Sala Coyalas també tenim una exposició en aquests moments que parla sobre el tema del canvi climàtic, no? Sí, del reciclat. Els ODS. Els ODS, efectivament, dels Baleàrics. Per tant, pensem que sí, que l'art és una eina de transformació, de reflexió i de pensament que cal utilitzar. Reflexionar i pensar és el que fem, només entrem per la porta, perquè és estar dins del món de l'univers Forges. Bueno, hem vist tres blocs, igualtat, cultura, compromís social. Si ens anem cap allà, trobem una altra de les temàtiques, sota el paraigües de les quals estan distribuïdes les diferents vinyetes, 200 vinyetes. Així tenim medi ambient. Clar, el que comentaven, fem referència a aquesta exposició en la Coyalas de la ODS dels Baleàrics, Objectius de Desenvolupament Sostenible. Clar, així tenim, per exemple, veiem el Dia Mundial contra el, i ben xicotet, el ruido, és a dir... Visualment està molt, clar, molt ben, sí, resolt. Un es pregunta si això l'eixia de sobte o després de molt de temps de reflexionar i fer proves i proves i proves, perquè sembla que l'isquera fluid, absolutament. Sí, bueno, ell contava que s'assentava cada dia en el paper en blanc i havia de, vull dir, llegint els diaris, anava mirant les notícies i tal, no? Clar, això significa un ofici, però també un geni darrere, no? I aquestes coses en una frase i en una imatge sintetitzar exactament el que vols dir, sí. És necessita darrere d'una genialitat. Ja voldria més de... Més, ell també es burlava d'ell mateix i deia que no sabia dibuixar. De fet, ell vas començar fent a tots els ninotets en ulleres perquè deia que no sabia fer ulls. Entonces, diu, pues es posa ulleres i s'ha acabat el problema, no? Era molt pràctic. Deia jo, en aquesta capacitat de resumir, ja ens agradaria més de 4 periodistes per allò de fer un titular curt, tindre aquesta capacitat de resum. Mediambient, anem a seguir, però abans, si vos sembla, anem a... Bueno, veiem així, com comentava Lluís, el funcionari i el jefe. Jo i Nahuel. Lluís a l'esquerra i Nahuel, el jefe, a la dreta. Bueno, ese comentari està en la línia del treball del món de Forges. He volgut fer també una broma, aprofitant que estem en una exposició. Una broma forgiana. Exactament. Bueno, perfecte. Bueno, si vos sembla, deia jo, hem escoltat abans al fill de Forges, Toño Fraguas, però també va participar en aquesta inauguració telemàtica, per dir-ho d'alguna manera, el secretari de l'Institut Quevedo de les Arts de l'Humor, Juan García. L'escoltem
i aprofitem per acomiadar a Nahuel, que ja té una reunió. Fem este tram final amb Lluís Romero, però, Nahuel, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, com sempre, per estar així. Anem a dir fins al 28 de març, que no ho han dit, fins al 28 de març es pot visitar aquesta exposició. Acomiadem a Nahuel i anem a escoltar a Juan García, secretari de l'Institut Quevedo de les Arts de l'Humor. Sí, quiero empezar agradeciendo primero a la familia porque ha mantenido ese espíritu de generosidad que Antonio mostró durante toda su trayectoria. Generosidad con la profesión que muchísimos autores nos dicen día a día que fue su padrino, pero constantemente esto lo tenemos en la profesión. Generoso, por supuesto, con el Instituto Quevedo, que dirigió desde los inicios, desde que creamos el Instituto. Y yo creo que eso es tremendamente importante y el Instituto siempre llevará ese espíritu forgiano allá donde estemos y durante el tiempo que mantengamos la actividad. Bueno, estan veient, dins del bloc de El Mar, veiem esa vinyeta, el pare li diu al xiquet, mira, hijo, el mar, i Lluís, el mar és un pou. El mar és un pou, però perquè la gent de terra endins valora moltíssim el mar, una cosa que nosaltres tenim com a habitual i que des de menudets coneixem i reconeixem, pues, per a ells és una cosa realment extraordinària, no? De fet, ell, nascut a Madrid, pues, va buscar sempre la mar i la va buscar en Gandia. Ell va estiuar durant 5 anys en els apartaments de l'Àlamo, i venia cada any, queda constància, perquè algun dels veïns d'allí els va fer algunes vinyetes i els va fer algunes bromes, no?, gràfiques, i bueno, és un tresor. Clar. Sí, sí, clar. I bueno, així el que veiem en aquesta que estàveu ensenyant de Mira, hijo, el mar, es veuen encara els dibuixos molt rudimentaris d'ell. Val? Hi ha els nassos grans, però els traços encara no són els habituals d'ell. No? Per tant, això vol dir que és una molt, molt, molt antiga vinyeta, una de les primeres. No? Sí, és un cas, un exemple d'una raó més per a dir d'aquesta exposició, que és voler l'evolució dels dissenys de Forges. Exactament. Sí, veiem d'aquesta exposició del mar. I continguts també. Però bueno, ell es burlava molt, no?, del mar, de la Concha, no?, Concha i Mariano, que eren la típica família que venien a la platja, no? Sí. I que venien en els 600 carregats, en la vaca plena, no? I venien així a passar l'estiu, i després pues, la mogollonamenta que n'hi havia en la platja, en les platges, la massificació, és a dir, tot això ho ha viscut com una experiència, a més, a Singandia. Bueno, veiem que tots veiem ese sarcasme, esa crítica constructiva, que són valors fonamentals de l'obra de Forges. Anem a recordar, fins al 28 de març es pot visitar aquesta exposició en la Casa de Cultura Marquès de González de Quirós de Gandia. El port de Forges, veiem la seva evolució, 200 vinyetes que englobades en 5 temàtiques que estem repassant ara mateix en esta visita guiada en este test de magazine. I Lluís, comentava jo al principi, m'ha arrencat a l'exterior, al hall de la Casa de Cultura, mostrant ese panell amb unes enganxines com aquesta que tinc jo així posada, que voleu fer partícips als més joves que vinguin a aquesta exposició. Sí, n'hi ha diversos models i està el dibuixet en els diversos personatges de Forges i un bocadillo. No? Sí. I en aquest bocadillo també regalarem unes llapisseres als xiquets i tal, de colors, per a que puguen fer el seu xiste, no? El que els hagi suggerit l'exposició, el que ells pensen, el que vulguin, no? I també uns fulls que poden endur-se a casa, val? El Puerto de Forges, i també en elements forgians, val? Sí. Poden endur-se-ho a casa, val? I colorejar-ho i fer el que consideren. No? Un atractiu més. Siga una font també de creativitat per als més menuts, aquesta exposició. Així és. Bueno, veient també així, ja per acabar, també s'inclouen algunes publicacions, no? Fetes referents
a Forges i la seva obra, no? És que va fer moltíssim treball, sí. Va fer de tot, i sobretot este va ser famosíssim. Jo recordo la introducció a la informàtica per a torpes, no? I va fer, vull dir, és que era graciosíssim, no? Entonces, ahí està explicat un curs d'informàtica de manera absolutament simple, no? Per a... Una meravella d'exposició. Convidem a la gent que vinga. Fins al 28 de març, el Port de Forges, així, en la Casa de Cultura de Gandia. Lluís Romero, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquesta exposició. Un plaer, i convidar a la gent que vinga. Sí, sí, que vinguen, que disfruten, que riguen, i que els més menuts que no hagin tingut la sort de conèixer a Forges, que el descobrisguen. Així n'hi ha també un homenatge dels, dels humoristes, sí, humoristes espanyols, està des de Mariscal fins a Ortifus, val? On tots li fan un xicotet homenatge a Forges, perquè en realitat ha sigut mestre de molts. Lluís, un plaer, moltes gràcies. A vosaltres sempre. Ja veuen, així, les petjades de Forges, les huelles de Forges, així diu, respectat, admirat i volgut pels seus companys de professió, i podríem dir que aquests sentiments es fan extensius a tota la ciutadania, perquè parlem de crítica constructiva, parlem de sarcasme, parlem d'actualitat, parlem d'humor, un humor gràfic de la mà de les vinyetes de Forges, el Port de Forges. Fins al pròxim dia, 28 de març, així, en la Casa de Cultura de Gandia. Aquesta era la nostra proposta cultural d'avui. Esperem que s'hagi agradat. Ja sabem, visiten aquesta exposició en la Casa de Cultura fins al 28 de març. Nosaltres posem el punt final. Si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos, així, en Telesafor. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país.